tifós i menys amargat i l'aloncista més sensat, amb els peus a terra, us presenten Escalfa-rodes, el podcast del gran circ del motor en català. Bon dia, bona tarda o bona nit, tot depèn de quan ens escolteu. Som Quim Gómez i Biel Martínez i això és Escalfa-rodes, el podcast de Fórmula 1 en català. I avui donarem un toc d'atenció als de casa, al circuit de Barcelona-Catalunya. Parlarem de les notícies més rellevants dels últims dies, analitzarem breument com va anar la pretemporada i explicarem les coses més bàsiques per entendre la Fórmula 1 a Fórmula 1 per Tanoques. I farem també les nostres prediccions del Mundial. Tanoques, arrenqueu motors i prepareu-vos per escalfar les rodes. Comencem! El mongòleg de la setmana. El darrer cap de setmana ens hem assabentat que el Gran Premi de Catalunya aquest any tindrà algunes modificacions. Una de les novetats serà les graderies d'animació a pilots foranis, com Verstappen, l'actual campió del món, o Pierre Gasly, més conegut com a Pedro Gaseoso. Queda ben segur que es cobraran les butxaques dels qui n'assisteixin amb el mòdic preu de gairebé 400 euros per entrada. No sabíem que les obres de millora del circuit necessitessin l'edició d'una grada per francesos. Bueno, hi ha feina prioritària al voltant de l'organització del circuit, abans, tal com augmentar els accessos, millorar les entrades i sortides del pàrquing, punts d'atenció a l'espectador o fins i tot servei d'emergències, ja que es preveu un gran premi ben calorós i amb possibilitats de cops de calor als assistents. Cal que la direcció del circuit es posi les piles, si no volen acabar fora el calendari, ja que no és de gran estima per molts dels seguidors i els petrodòlars ja ens han pres la setmana de testing. Només falta que ara vingui el kàrting castellolí per treure'ns el gran premi. Espavila, circuit de Catalunya, Estan atontaos. que la vida se't menjarà. Imagina't, fer una grada per francesos. En fi. Anem a parlar de notícies, Millor, i de què millor. ha passat aquesta setmana. Sprint de notícies. Doncs començarem amb les notícies d'aquesta setmana, Ui, parlant precisament del circuit de Barcelona-Catalunya, que una de les modificacions. dintre de tot el que malament que ha fet aquesta setmana, que té tela, No tot. ha fet una cosa bona, que és que ha aconseguit homologar la part del circuit sense la xicane final. Per tant, Hòstia. la Fórmula 1 ja ha anunciat que no passaran per la Per la xicane. xicane. No passaran per la xicane. Aquesta és el recorregut de la MotoGP, no? Sí, diria que sí, Molt semblant. que fan aquest recorregut a la MotoGP sense Millor. la xicane. Però és que ara ho podran fer qualsevol de les categories. Qualsevol. L'Europea Le Mans Series també corria aquí, doncs també podrà triar. Diria que el Superbike també corrien amb aquesta xicane? sense xicane. Sense, vale. Però totes les altres categories, doncs, no sé què era la GT Challenge o alguna cosa així, bueno, Tots fan ràpid, vàries no? de GT i tal, també podrien optar a aquesta. I la Fórmula 1 ja ha anunciat avui mateix Que corta. que directament pel traçat més curt. Via ràpida i... 18 metres que treuen, però és que clar, treuen dues curves. Sí. Treuen dues curves i això farà que baixin els temps moltíssim. Sí. Serà interessant, perquè amb el DRS i tot, Aquí es pot córrer bastant ara. jo crec que amb aquests cotxes veurem bastants més avançaments i tot al final de primera recta, la primera curva, on també han ampliat una mica l'escapatòria. No? Menys mal. Sí, perquè Arribaríem bastant més ràpid ara. Ara la frenada serà més bèstia perquè venen bastant més ràpid. Això s'haurà de veure, però pinta bastant bé. Pinta bastant bé. Veus aquí, el que he dit, 18 metres menys i ens haurem d'anar fixant una mica més amb els temps de volta que feien per allà el 2004, perquè des del 2005 que es feia servir la xicane. El 2005, què va passar? No sé, el 2005. Ui, modificacions al circuit porten a Alonso fent cosites. Ai, cosites. Avui venim... Alonso. Uf. Doncs bé, el circuit que fa coses bones, fa coses dolentes. El qui no sap què farà serà Helmut Marko, que té Alfa Tauri, que diu que no li renta
¿Vender o no vender? Esa es la cuestión. Aviam, què No fa? sap si li renta o no. Estan mirant de si vendre el Alfa Tauri. Andretti o aquí encara no se sap, no? Encara no se sap. Audi, gent aquesta... Andretti he vist que els equips volen triplicar, em sembla que era, la quota per entrar. Abans se li demanaven 200 milions per entrar, a Ui. fondo perdut. Ara mateix ja li estarien demanant 600 milions. Hosti, mira, Per quasi tant- com el deute del Barça. va bé, això, sí, sí. De moment encara no se sap qui seria. Bueno. Han sortit diversos noms. Però Andretti no era un d'ells. Però bueno, s'estan plantejant de si vendre'l Bueno, o depèn. traslladar la fàbrica i tot d'Alfa Sí. Tauri a Anglaterra. Però I així- això quin objectiu tindria? Aviam, que Doncs el vulguin vendre, normal, perquè... Si el porten a Anglaterra, clar, pensa que ara estan a Itàlia, a Faenza, Llavors és on estava la seu de moure coses i l'equip tot, Minardi. no? Clar, com que aprofiten molta cosa de Red Bull, Sí, per reduir costos, vale, reduir apropar-los, costos, no? li porten tot des d'allà més a prop. Per Galaxy tant, Brain. potser encara seria una mica més viable el projecte. La cosa és que no els hi està sortint a compte perquè no estan aconseguint pujar a pilots. És que... No estan aconseguint pujar pilots. És a dir, l'últim pilot que ha pujat a Red Bull és Sergio Checo Pérez. Alex Albon. No. El Checo Pérez, que està ara corrent, cabron. Checo Pérez, Bueno, portava un Force que- India. que estava a Force India, però és que no té res a veure amb Red Bull. El van pillar de fora completament. Sí. Alex Albon sí que va pujar des de Toro Rosso al Sí. Tauri. No va donar el que esperaven i... a Williams. Fora. Sí. Pierre Gasly més del mateix, que té l'en Pierre Gasly. Ui, el gaseoso. I ara han agafat a Yuki Tsunoda. Bueno, tenen Yuki Tsunoda des de fa 2 anys. Aviam Aquest com ho és fa el com a tercer. primer pilot, a veure... Uf. I han agafat de fora també, és a dir, tenen pilots a Fórmula 2 i Fórmula 3, Però agafen Quan han d'altres per la agafat? Fórmula 1. a Nick de Vries, també de fora. Al final... No confien. No estan confiant. I O és que tampoc mira estan- que Red Bull han estat dels equips que més joves han pujat. És a dir, quasi bé la meitat de la parrilla Han sigut de l'acadèmia de Red Bull. Han estat de Red Bull, és a dir, tenies a Carlos Sainz, Max Verstappen, Hosti. tenies abans a Ricciardo, Vettel, el Albon, Pierre Gasly... Tots, no? Sí. És que quasi la meitat de la graella era a casa de Red Bull. O els de l'acadèmia s'han tornat mazepins així, és que els hi costa conduir o No ho és sé, que no no ho sé, no ho sé. confien. Per això volen intentar com tenir tot més centralitzat Aviam, i si no, sí. al final, pues, acabar-ho venent. Però llavors fins a quin punt seria legal? Que juntessin les fàbriques? No, juntar-les no. No es pot, no? Això suposo. Fer-ne una i passar-la una allà. Bueno, o encara. alguna així. Sí, Fer-la o aprofitar-la, perquè clar, si estan parlant de costos i fan una fàbrica nova, això és que molt pressupost se l'han emportat aquí del càtering, eh? Trinco, sí. Madre mia. L'altra opció és això, vendre-ho. I hi Aviam, havia sí. diverses opcions. Una de la que encara no s'ha parlat massa és Honda. Bueno, aviam. Honda encara està inscrita per 2026 Hosti. a la regulació de Però motors i tot. farien, a part de motor, farien ells la seva pròpia escuderia? Ui. Recordem que abans corrien Honda. Amb l'equip Baronda, Honda, que van córrer fins al 2008. Ui. I el 2008 van passar a Brown GP i després van passar a Mercedes. Ho ha dit Brown, lo ha dicho. Oh! Bueno. Tenen moltes opcions. Llavors es pot confiar, se confia. Els que no tenen tantes opcions per aquest cap de setmana són Aston Martin. Stroll, ¿dónde te sentaste? Stroll avui a dilluns, ha marxat de Barcelona cap a Anglaterra per provar-se en el simulador, Ui. per veure com està. No aquest any? se sap exactament què li va passar, però va tenir un accident de bici i no se sap exactament què és... Hi ha gent que diu quina que lesió Lobato el va tenir. atropellar. Perquè el nano tingués més hores als tests. Però, bueno. Però no sé si renta com a equip, però bueno. No se sap exactament quina lesió va tenir, però sembla que s'estan plantejant que pugui arribar a córrer al Gran Premi de Bahrein. Estan en primer a Anglaterra, a la fàbrica d'Aston Martin, a pujar al simulador, aviam com es veu. A veure, millor. Tot i que el més probable És que i corri el més Drugovic. sensat és que corri Drugovic. Hombre. Perquè si no està bé del tot i corre i s'acaba de lesionar del tot, potser se'n va l'any a prendre pel cul I no i seria no plan. només l'any.
ens podríem arribar a plantejar una retirada de Lance Stroll. Sí, de... Ui. Deien que s'havia trencat els canells. En plural. Ui, que li portin un company d'equip Alonso que tingui mans, por favor. Stroll no era precisament el No, que tenia més mans. Però ni mans ni retrovisors, però bueno. Ara encara menys. Uf. La cosa és això, és a dir, si realment el problema va ser que es va rebentar els canells... No crec que estigui ready, ni per la carrera aquesta, ni per d'aquí 2 mesos. El van operar, però... Però igualment, si és com... No és com a... Bueno, clar, MotoGP també reben molta tensió i molta pressió, però els canells en un cotxe de Fórmula 1 moure tant el volant és impossible. Encara que siguin plaques, acabaria amb els canells així per atràs, tio. És complicat, és complicat. Sí. Jo, si fos ell, i el seu pare, que és qui fot la pasta. Aviam, aquest any no poden agafar Jo Hülkenberg. intentaria ser sensat i dir, mira, em perdo el primer o els 2 primers grans premis, o fins i tot el tercer, i que després ve un peron a l'abril. Assegurar-se que està bé ja i Assegurar-se que està bé i llavors corre. Però és que se la pot jugar moltíssim. Ja. Se la pot jugar moltíssim. Que potser es marcarien com un McLaren l'any passat, així és que Ricciardo et fa el 20% dels punts, però bueno, per això han fitxat Alonso. Depende, aviam. És que si el cotxe és un coet, fins i tot Stroll pot fer punts, tio. Llavors... En fi. No se sabe. Anirem veient com progressa A veure. Sabem que hi ha un substitut clar, que seria Drugovic. Sí, el Dragunov. Es mencionava Vettel, però ja... No, això és les pajes mentals, tio. No, jo crec realment que ho han intentat. Va arribar un moment a haver-hi realment l'opció. No, i van contactar, l'únic que Vettel tenia molt clar... Estava de vacances amb la seva família. Si torna serà amb Audi, Vettel. Si torna serà amb Audi. Molaria. Un equip Alonso-Vettel hauria estat bastant guai ni que fos una carrera. Hagués estat màgic. Una carrera així és bo. Doncs, bueno, aquestes són les notícies de la setmana. Les notícies, sí, destacables. Sí, una miqueta ràpides. Notícies sprint. Ens hem enrotllat una mica. No, home, no. No, anem bé. Doncs passem amb el post. Passem amb el post dels testos, Ojo el testing. Passem al post que per això anem vestits així avui. El post. Doncs ja estem amb el post dels testos de Bahrein. Serà més o menys rapidet, És a dir, el que hem de dir primer de tot és que els temps no són molt rellevants. Tot el que hem vist, realment no sabem res. No, sí. No reflecteix el que pot passar en carrera. Perquè poden estar guardant-se coses, poden estar alterant els resultats de qualsevol forma per fer creure a la gent coses que realment no són. Però nosaltres hem vingut vestits de gala aquí. Aston Martin, o ens han venut molt la moto, o aquest any cau la 33. Ole! Com que 33? Hombre. I fins i tot el tercer mundial. No, això és molt bèstia. Els que han fet la volta molt ràpida han estat Red Bull durant els 3 dies. El que sorprèn és que ha estat Checo Pérez. Què? 1.30 amb 3. Bueno. Clarament no estaven anant a tope. No. Perquè si no l'hagués fet Verstappen, seguríssim. Sí. I el que ha fet la segona volta més ràpida ha estat Mercedes. Això sí que sorprèn una mica. Vale, retiro. Ha estat Alfa Romeo. És a dir, no ens podem prendre tot això, la fiabilitat d'aquests resultats no... El que sí que podem prendre'ns en sèrio és les voltes que han fet tots els equips en total. És a dir, el Red Bull n'ha fet bastantes, 413, no sé llegir, perdó. Mercedes no ha arribat a les 400, s'ha quedat a 398. Molt ronden sobre les 400. Però és que els qui més n'han fet han estat Alfa Tauri, 456. Mare meva. Però si ens podem comptar individuals, el Nano ha fet 260 voltes en 3 dies. Són moltes. Són voltes per un tio de quasi 42. Dies, ha tingut un dia més que la resta de pilots. Però això ha estat molt bé. Llavors el que sí que també podem analitzar una mica per sobre és... El temps respecte a l'any passat. Que qui més ha reduït ha estat Williams. Ojo, doncs que el pobre Williams, tot i haver reduït, segueixen... Quasi 2 segons i mig més ràpid que la classificació de l'any passat. És bona millora. És molt. Sí. És molt. Serà degut. És que els següents són Aston Martin, també. Han millorat moltíssim.
I aquí ve la riota una mica. Oi, és que francesos havien de ser. Alpine, que van més lents que la Quali. El puto Alpine, tio. En fi, no sabem. Coses de perdre el nano. No sabem pas ni càrregues de gasolina, ni si estaven tirant a tope ni res. Per tant, no ens ho hem de prendre molt No en sèrio. jutjarem les coses. El que sí que ho veurem ja serà aquest cap de setmana a la classificació. Aquí ja sí que aniran tots a tope i veurem realment on està cadascú. Tot i que coses ja sí que es poden veure una mica preocupants són com el de McLaren, que McLaren han fet 311 voltes apenes. Molt poques. I són, això es deu a que són el que menys. s'han passat més estona al garatge que fora quasi. No, han dit, Zak Brown ha dit que no han desenvolupat el cotxe com volien. Però bueno, començaran més enrere. McLaren l'any passat també van començar molt enrere i van ser l'únic equip fora del top 3 que van aconseguir un podi. Un podi, no? Per tant, passarem directament ara a la prèvia del Gran Premi de Bahrein, que és lo important. Anem al simulador. La prèvia. Doncs bé, ja estem al simulador. Aquí fent una volteta al circuit de Sakir pel Gran Premi de Bahrein, on s'utilitzaran els pneumàtics CO2 i C3, gairebé els més durs de la temporada. Un circuit amb frenades fortes, com veurem aquí, on passem des de 8a fins a segona marxa, i això fa que tinguem també fortes acceleracions, on hem de traccionar moltíssim i desgasta bastant els pneumàtics. Per sort l'asfalt és bastant bo, però ens ofereix un bon grip, però tenim bastanta pressió. Després també tenim curves de velocitat mitjana alta com aquestes, que fan amb 6 a la marxa, és una passada. I aquí tenim una altra frenada forta, on passem una miqueta de frenada i ens sortim del circuit, però bé, no passa res, no perdem massa temps. Aquí veurem un altre cop el problema de la tracció, on el cotxe està patina una mica, però bé, és un circuit que es fa servir des del 2004, amb una distància de volta de 5 quilòmetres i gairebé mig, i això farà que tinguem una carrera de 57 voltes, amb velocitats màximes aproximades de 330 km per hora. Perdem uns 24 segons a passar per boxes, per tant, és bastant, és millor passar-hi el menys possibles, òbviament. I la volta ràpida en carrera va ser de Pedro Martínez de la Rosa al 2005 amb 1:31.4. Nosaltres hem fet una volta més ràpida, però perquè és una mica més en mode de classificació. I fins aquí estaríem. Fórmula 1 per Tanoques. Doncs bé, benvinguts a Fórmula 1 per Tanoques. On explicarem les bases de la Fórmula 1 perquè qualsevol persona pugui entrar aquest cap de setmana. Sigui nou, sigui vell. A DAZN, Movistar o plataformes no massa legals però a veure la carrera. No farem de policia moral, perquè DAZN últimament s'estan esforçant perquè la gent faci aquestes coses, pugen el preu i baixant. I Movistar, que és l'alternativa, no ajuda, perquè has de contractar. Alternativa, que tenen contractat a DAZN. Has de contractar fins i tot el golf. Has de vendre la teva ànima. Bueno, això acostuma a passar amb aquesta gent. No jutjarem per on ho mireu, el que farem serà explicar perquè pugueu entendre. Hombre. Primer de tot començarem dient que la Fórmula 1 no és un esport. Aquí, calma, no comenceu a escriure comentaris, no comenceu a insultar-nos. La Fórmula 1 és un esport, és una competició d'automobilisme. L'automobilisme sí que és un esport. Encara que hi hagi gent que digui... Els tios aquests estan mazadíssims. Hombre, proveu vosaltres a fer una curva aguantant les gravetats que aguanten aquesta gent. Bona sort mantenint el cap al seu lloc. És una bogeria l'informe que estan. És clarament un esport, en general, l'automobilisme. Això sí que no es pot negar. Important. Aquesta competició... Aquest any són 10 equips, 20 pilots. Això està sujeto a canvis. Pilot avall. Sí. Com l'any passat, que va haver-hi de substitut Hülkenberg, i llavors van haver-hi 21 pilots. I aquest any pot ser que vingui... També el 21, Drugovic ja a la primera carrera. De moment. Poden haver més substituts, o fins i tot que fotin fora algun pilot. Ui. I n'entri algun altre. Depèn tot dels resultats, sí, aquest any es veurà. Bé, aquesta categoria està composta per 10 equips, de moment,
I cada equip, Sí, clar, és té el 2 que- pilots. Els equips sí que no varia. Normalment en una temporada Sí, és sí. molt raro perquè un s'hauria de donar de baixa. O el poden fer fora. Aquests equips i aquests pilots aquest any correran a 23 carreres. De moment, sempre i quan No es cancel·li cap. no es cancel·li cap, Com que portem uns quants l'any anys. passat o altres, Xina, Rússia, bueno, etc. Xina aquest any havia de córrer, també. Però i per no es Covid, Però bueno, ni que estéssim al 2020. 23 carreres són un munt. Moltes, Són sí, un sí. munt. Van Sí. haver queixes, no, també, per aquest tema de que hi havia poc descans. Sí. Si entreu al nostre Instagram, veureu Podreu una publicació observar, sí. pinejada a dalt de tot, on és el calendari per veure exactament quan es corre i tot. Així com a Així és- sabreu spam quines són les informatiu. Race Week i quines no. Com a spam informatiu perquè us podeu fer el vostre calendari. Què és més important també? Els punts. Com es guanya aquesta competició, sí, sí. Pots guanyar carreres, però l'important és guanyar el Mundial. Sí, sí. Encara que no guanyis, Aconsegueixes- has de sumar punts. Sí, has de sumar punts perquè és bàsicament com es surten a la classificació al final Sí, i quanta pasta reps de premi important. en funció de Llavors, com acaba l'equip. com es reparteixen com els punts. reparteixen els punts? 25 punts per una victòria. Mm. Això són molts punts, No tant són els del desè, que és només un. però ja és un punt, eh? Hombre, un puntico, I sí, sí. hi ha 10 pilots que es queden sense un puto punt, eh? I hi ha, hi ha una part de la parrilla on ja comencen a pagar-se per un puntito. Aquí ja, quan entra el 6è, 7è, 8è, 9è, tots aquests ja estan hambrientos de punts. El que sí és que hi ha un pilot dintre del top 10 que es Mm. pot emportar un punt extra. Si Ojo. fa la volta ràpida. Si fa la volta ràpida s'emporta un punt extra. I aquesta, normalment, que acostuma a passar cap al final, perquè ja et porten poca càrrega de De combustible i gasolina permet... i si donar-li més ràpid. hi ha algú que té una Amb parada pneumàtics gratis o alguna intentant fer la parada Sí. i llavors van a saco. També pot ser que hi hagi algun pilot fora del top 10 que faci la volta ràpida. Llavors no suma. No suma, però és que això pot ser molt important, perquè pot ser que algun pilot, per exemple, posa-li Ferrari, Sí, que ha tingut algun accident o alguna cosa, i ha hagut d'entrar a boxes, canviar rodes, tot, i està Sí. fora de posició, està fora del top 10, i no hi arribarà. Doncs això pot fer que pugui treure la volta ràpida algú que sí que la algú vagi a sumar. que sí que l'assumi. Ah, tot ratilla, sí, sí. Estratègia. Ferrari, apreneu, apunteu. Llavors, com surten els cotxes? Sí, com sí, surten com els passen pilots? ordenar-se la carrera. Es fa una classificació els dissabtes. Ah, important, això. Una classificació de 3 rondes. La classificació 1 o Q1, La Q2 i la Q3. la Q1 hi corren els 20 pilots. Tots. Ui, una I mica s'eliminen lío, això. a 5 pilots, els 5 últims. Tenen 18 minuts per fer tantes voltes Guai. com vulguin Hm, i els qui facin les 5 voltes més lentes, se'n van fora. el del 15è, bueno, del 7è al 20è, Sí, fora. fora, ja no corren més. Hm, Després a la passen Q2. aquests 15 a la Q2, la mateixa de l'11è al 15è, Fora. si no fan volta ràpida, fora. I tenen 15 minuts, Sí, important. I després ja els 10 primers. aquesta és Aquests la ja- guai. A muerte. A pura mort. Velocitat a tope. La Q3, que, bueno, bàsicament dura 12 minuts, o sigui, 12 3 minuts. menys que la Q2. I el que fa la volta ràpida és el Es que queda surt primer, sí, sí. Aquí ja per velocitats cada volta s'ordena. Bueno, clar, per temps. I, òbviament, els equips no van directament a No van a classificació. pelo, sí, sí. No van a pelo, fan havent tret uns dades. entrenaments, treuen dades, veuen com Igual que- configurar el cotxe i tot. Igual que en la classificació, que són 3 sessions, doncs tenen 3 sessions d'entrenament lliures. La Més FP1, llargues, FP2 o FP3. Llavors, Són els entrenaments es lliures. poden dividir o els divendres, la 1 i la 2, i els dissabtes, la Els- 3 a vegades. als matins migdies. I Mm. la classificació és a les Depenent. tardes, més a l'hora que serà la carrera. Depenent del Gran Premi, també, això, és perquè Sí, n'hi ha bueno. d'altres que canvien el seu horari. Però sí, en principi seria així. Divendres 1 i 2 i dissabte la 3. I els entrenaments són de 60 minuts. Una horeta. Bueno, És per a dir, 3 escalfar hores, així... 3 hores per anar entenent el cotxe, Sí, com sí. funciona el circuit Important. i tal. Llavors, és molt important quan dura una carrera. Jo me'n recordo tenir ma mare allà, sempre als migdies dient Això quan s'acaba?" Aquesta broma quan dura? Sí, sí. Aquesta broma quan dura? Perquè, clar, està allà amb el cotxe. Normal, sí, sí. Que van Si passant no ho els cotxes i entens, són ai, els colorets de colors que donen voltes. Quan dura? 305 quilòmetres aproximadament. Sempre intenten que siguin aquesta Madre distància, mia, més o això menys. com és? Com anar fins a Saragossa?
Més o menys. Una mica més passat, no? Una miqueta més. Tirant cap a Logroño, ja, així cap a la Rioja. És en funció una mica també el circuit. Sí. Fan més o menys voltes. 5 quilòmetres a dalt, 5 a baix, depenent, a no ser que siguin casos especials com aquest, el que ara mencionarem. I l'ho dit, que en funció del circuit doncs, fan més o menys voltes. Per exemple, tenim el circuit Spa-Francorchamps, a Bèlgica, que fan 44 voltes només, però perquè és dels més llargs, no?, que hi ha. És el més llarg de la temporada, de moment. Sí. Són 7,004 quilòmetres. És tros, ja, és tros. Si fas els càlculs així ràpids, et surt que són uns 308 quilòmetres en total. Telita. No està mal. I llavors tenim el Gran Premi, que té més voltes, però alhora és el que té menys quilòmetres per carrera. En fan només 260 en total, però són 78 voltes. El Gran Premi de Mònaco. Bueno, aquest pocs l'acaben també. Són moltes voltes, és un Gran Premi molt dur. Sí, és molt complicat. Tens els murs molt a prop. Requereix molta concentració, a més hi ha moltes girades molt rares. I són això, 78 voltes. És complicat aquest circuit. Però segueix sent molt interessant. Bueno, això seria una mica lo bàsic, per entendre la Fórmula 1. Hi ha uns entrenaments, classificació, carrera. Més o menys el que dura cada carrera. Cada carrera canvia, sí. I qui corre. I llavors, en cas que hi hagués un problema o a l'inici o durant la cursa, seguirien sent totes les voltes o hi ha un límit de temps que podria durar? Això és una mica més complicat i ho explicarem un altre dia. Vale. Perquè hi ha vegades que ni els propis equips saben el que han de fer, no? Que l'any passat n'hi va haver d'aquestes. Sí, n'hi va haver. Deixarem que hi ha unes limitacions. Sí. Lo bàsic seria això, que la distància total són uns 305 quilòmetres. Vale. Si hi ha sempre algun d'aquests problemes, normalment et van informant mentre ja estàs veient, perquè és que gairebé ningú sap el que està passant. Directors de carrera, aquesta gent, també a vegades els toca currar més. Una miqueta tullets. Sí, tots. Però bueno, ara que ja m'ha explicat com funciona tot, bueno, avui passarem... hem fet com la introducció, perquè ens queden dades per dir, però... Queda molta cosa a explicar, que anirem explicant... Això es guarda per altres capítols. Però ara més o menys que sabem com funciona un gran premi de Fórmula 1, podem explicar més altres coses. Podem fer la predicció dels equips i pilots d'aquesta temporada. Que ja ens han donat pistes una mica. Anem a tirar triples, no? A veure, sí. Anem a tirar triples. Triple. Vamos. Doncs bé, ara aquí començarem per tu. Aquesta ja... Comencem amb els pilots. Fem de pilots abans que d'equips o què? Jo faria de pilots. Sí? Vale, aviam. De pilots, així rapidet. Començant ja, aviam, molt rapidet. Des de baix, el 20 fins al número 11, he ordenat a Sargent, Tsunoda, Hülkenberg, Albon, Zhou, De Vries, Piastri, Magnussen, Ocon i el número 11, Stroll. Ja vingui a ser o per qüestions d'habilitats del pilot i pel seu monoplaça, i llavors la combinació de les dues he pensat que donaria aquests resultats. I ara ja entrem a lo top. Del 10 fins a l'1. 10, Bottas. 9, Gasly. 8, Lando Norris. 7, Hamilton. Aquí algunes persones podran discrepar, però bueno. 6, Russell. 5, Sainz. El número 4, Pérez. El tercer aquí, ojo, Fernando Alonso. El segon, Leclerc, i el primer, Verstappen, però anys llum del segon. Més o menys com aquest any. Vale. És interessant, és... Algú em tildaria de boig, però bueno, un soñador aquí, un senyor que confia en la missió. Jo mateix et diré que estàs molt boig. Passo a fer jo de pilots, que així ho tenim. A veure, sí, digues. Començaríem també últim. Sí. Primer per la cua. Amb Logan Sargent, 19è, Alexander Albon, 18è, Tsunoda. 17è, Guanyu Zhou, 16è, Nick De Vries. 15è, Magnussen, 14è, Bottas, 13è, Ocon. Ui, els gavatxos, perquè Gasly va 12è. 11è, Hülkenberg. I ja entrem en el top 10, amb el top 10, que seria Piastri, 9è, Lando Norris, i 8è, Hamilton. Que per sobre hi va Lance Stroll, 7è. La puta bèstia, Stroll. 6è, Fernando. 5è, George Russell. 4, Sergio Checo Pérez. Ostres, confia molt, Jo confio moltíssim. Ja saps que jo soc molt de Ferrari i poso tercer a Sainz.
Segon, Verstappen, perquè és una puta bèstia. I primer, Leclerc. Uy. Están pasando cosas. Estan passant moltes coses, Jo t'he tractat de boig, però és que jo encara més. Uf, això sí, és palabras mayores, Bueno, i ara aquí... I passarem als equips, va. A veure, anem a fer una predicció una mica dels equips. Vale, que s'han amagat coses, però han deixat veure coses aquests tests. En plan, jo he ficat... De la taula baixa tenim desè, Haas. Ai, no. Perdó. Reset. Desè, Williams. Novè, Alfa Tauri. I vuitè, Haas. Bé, els tres s'han quedat a baix. Poden haver tingut millora o no, però segueixen estant a baix de tot. Llavors, aquí, taula mitja, ja tindríem McLaren, Alpine, Alfa Romeo i el quart, aquí m'he arriscat i ficat Mercedes. Poden tenir molt bona qualitat d'equip i tot això, molt bons enginyers, molt bons mecànics, tot el que vulguis, però han estat dient que no tenen el cotxe que volien i que els hi falla alguna cosa. I llavors aquí al top 3, el tercer, Aston Martin, que pot començar bé, però potser després la progressió no és igual que la de Ferrari. El segon, Ferrari, i el primer, Red Bull, el que deia abans, a anys llum, que potser arriben a la carrera 18 i han guanyat el Mundial de Constructors i el Mundial de Pilots. Jo discrepo bastant amb tu, Sí, lo de Red Bull. En general. Tot general. Oi. En general. És a dir, crec que coincidim només en 3. En el Williams últim. Coincidim en Williams últim i Alfa Tauri 9è. Després Alfa Romeo. Jo confio una mica més en Haas, que l'he posat 7è. Sí. 6è Alpine. Alpine es menjaran una merda. Ojalà. Es menjaran una merda. 5 McLaren, perquè començaran malament. Però poden fer com l'any passat. Però recuperaran segur. Sí, tenen bons pilots, també. I aquí ve una mica la fumada com tu. Quart Mercedes, i tercer Aston Martin. Ole. Però és que segon Red Bull i primer Ferrari. Jo confio molt en Ferrari. Han de pujar-li, llavors. Realment Ferrari no han estat anant a saco en cap moment. Òbviament ningú. Ningú però és li ha que donat jo crec que han amagat moltíssim. Sí. I Red Bull ha fet molta por, però és que Ferrari tampoc ha volgut reaccionar. Sí. A mi, Ferrari m'ha donat confiança, sincerament. Bueno, no han tingut molts problemes, llavors. Els que sí que no estan gens còmodes són Mercedes, que ja han dit que volen canviar de concepte de pontons i tot. Han tingut problemes, han trigat temps en adonar-se'n. Estaran amunt, però no creixeran. Amunt rascant amb la taula mitja, perquè canviar el disseny del cotxe tan exageradament al mitja temporada no és gens bo. No és bo. I aquest és el motiu de que avui vinguem vestits de gala amb la samarreta d'Aston Martin, perquè es pot somiar. Es pot somiar, xavales. Es pot somiar i portàvem 3 mesos sense veure cotxes a pista. Oi, Així que quines avui ganes. es celebra tot en general. Sí. I també ja no hi ha diumenge sense Fórmula 1. Ole! Bueno, això fins al Peron, perquè n'hi ha un bastant a prop, al principi de temporada. Però és que és un Peron llarg, és quasi un mes d'abril sencer sense cotxes. Però bueno, venim d'un període llarg, o sigui que estem apanyats. Sí, però bueno, anirem a Cabanyà. Sí. Anirem a Cabanyà perquè no volem fer un programa tenim massa quasi llarg, tot dit. tampoc, sí. I que la setmana que ve ens tornarem a veure, llavors, pues... Hem de deixar-nos temps per anar parlant. Calma, sí. Hem d'anar guardant cosetes, però bueno, fins aquí estaria el primer programa. No ha estat gens malament. Sí, és que... Parlant una miqueta de totes les novetats, fent les prediccions i tot. He tingut problemes per concentrar-me, tio, amb el cotxe aquest del Nano aquí, tio, és que... És que el cotxe del Nano és que és maco, De Ferrari del Nano. Sí, veient. Però, amb el casco aquest, també. Però bueno. Mente fria. Recordar que, bueno, òbviament ens estareu veient per YouTube ara mateix. Sí. Ens podeu seguir totes les xarxes socials que tenim a la baix a la descripció, que no ho hem dit pas en cap moment. I suscríbete. I, a sobre, intentarem penjar-ho, tot això, a altres plataformes de com Instagram, TikTok. De podcast. Això són les xarxes. Spotify! Ojo, Spotify Camp Nou, aquí. Intentarem anar a Spotify, iVoox i altres puestos. Ens farem socis del Barça. Perquè tothom... Cabron, però estem intentant estar concentrats, home. Perquè així ens pugui escoltar tothom des d'on vulgui. Hombre, això està bé.
Ja sigui des del cotxe, des de la feina, Des d'on on sigui. vulgueu. I Des si li d'on ensenyeu sigui. al vostre jefe, segur que la posa Home, a tota clar, la gent. Tothom treballant, escoltant això. Hombre, Meravellós. hombre. En fi, ha estat un plaer. Tanoques, ens veiem la En el setmana que pròxim ve. programa. Adéu!